Així de tranquil teníem avui l'estat d'Esteix a Formentera. Cel totalment blau i temperatura que avui s'enfila. De fet, pugen les temperatures de tot l'arxipèlag, ara ja a màxima de 25 graus a Formentera, la humitat molt elevada, del 70%. Les mínimes a nit han baixat fins als 18 graus en aquest punt de les illes. I la situació també molt, molt tranquil·la a Santa Eulària, a Esquela Nova. Fixeu-vos el cel totalment blau, una mica de mar, feia vent de component est, això ha fet que la mar està esmarcada per marejol, amb ones entorn a mig metre d'altura. Temperatura, que avui a Santa Eulària ha pujat fins als 24 graus, però la humitat també molt elevada, del 80%. I si teníem Porta Colom, a Llevant de Mallorca, cirrus, aquests nígols alts que han estat presents des de mig matí a molts llocs de les illes, i temperatura també bastant suau, 23 graus. El vent ha bufat ara, o bufava, del sud, amb cops que no superaven els 20 km per hora. La màxima avui a Porta Colom ha pujat fins als 24. Situació, per tant, tranquil·la a totes les illes, un temps marcat per l'anticicló i per la pujada progressiva de la temperatura. Això sí, de moment, unes mínimes que es mantenen bastant a ratxa. En fem un repàs a les mínimes d'aquesta passada nit. Fixeu-vos, per exemple, a Sant Francesc han baixat fins als 18 graus, també 18 a Vila, 12 ja més suau cap a la banda de Sant Joan. També molt suaus avui les temperatures de la Serra de Tramuntana, molt fresquetes. Per exemple, avui a Lluc han baixat fins als 7 graus, 17 a la de Palma, contrast de 10 graus entre Lluc i Palma. En aquest cas, 16 a la mínima de Felanitx, també cap a Ciutadella han baixat fins als 17 graus, 15 de Mahó, també 15 en Es Mercadal. Encara fa fresca matinada, però ara la temperatura s'enfila ja per damunt dels 30 graus, 32 en concret han tingut a Inca, 30 a Sencelles o 31 graus també a Llubí. Les darreres hores, molta tranquil·litat. Començàvem amb la fotografia de la posta de sol ahir des de Cala Segona. Una situació de bonança espectacular, aquesta posta de sol des de Formentera. Avui a primera hora, Vinyali, el cel totalment destapat, però l'arribada progressiva dels nígols alts, que ja es podien veure en aquesta imatge de cura. I el port de Solla, ja el cel un poc més enterbolit, avui ja cap al migdia, una situació, per tant, marcada per aquests petits canvis en forma de nígols alts. Veiem com ho tenim ara mateix en directe. Tornem a Formentera, del port de la Savina, podem veure aquests nígols alts, 25 graus, vent que bufa de component est, 68% d'humitat. I de fet cap a la banda del sud, de Formentera i Eivissa, tenim una massa de nígols que hi deixa precipitacions, molt poqueta cosa, però en conjunt cau tot damunt la mà. De moment, aquesta és la imatge, en aquest cas, des de Mahó. També tenim aquestes pinzellades de nígols alts, però també moltes clarianes, la temperatura, que s'enfila avui fins a 25 graus ja. Ahir en aquesta hora en teníem 22, per tant puja el termòmetre pràcticament avui a totes les illes. Demà, ara en un altre punt, en aquest cas a Palma, també temps tranquil, només qualque nígol prim, 23 graus, vent de llebeig, bufa l'embat i la humitat molt elevada, entorn al 70%. I de fet, en les imatges del satèl·lit Meteosat d'avui matí podem precisament veure el cel mig ennigulat que teníem a les illes, aquesta presència de nígols alts. I fixeu-vos, aquesta massa de nígols ha anat progressant des del nord d'Àfrica cap a la zona de l'arxipèlag. Ara, però, queda dins mà i descarrega una mica de precipitació, però en conjunt, fixeu-vos, aquí a les illes, tan sols alguns nígols que deixen aquest cel mig enteranyinat, aquest cel un poquet més blanquinós. Un poquets canvis aquestes pròximes hores. Una situació que estarà marcada en el mapa d'Isobares demà migdia per les altes pressions. Així tindrem la Mediterrània Occidental amb aquest pantà baromètric a tota la zona de la Mediterrània. També per diumenge una situació molt similar. De moment, per avui cap vespre, un temps marcat per la tranquil·litat. A Eivissa i a Formentera, la presència de nígols alts deixarà en estones el cel un poquet més enterbolit, vent en conjunt de xaloc, fluix, a la mà tan sols àrees de maró cap a la zona del sud de Formentera, la resta de marejol o fins i tot àrees de mar arrissada. A Mallorca i a Menorca també nígols prims, temperatures més altes, màximes d'entorn a 25-26 graus a Menorca i entorn a 30-32 graus cap a l'interior, entorn a 24-25 cap a l'àrea de la costa. També amb marejol i mar arrissada, en tot cas a ones que no passaran avui del mig metre d'altura. Demà dissabte començarem el dia també en tranquil·litat. Demà a Menorca el cel estarà destapat a primeres hores. Arribaran alguns nígols alts així com vagi avançant la jornada. També pot créixer durant migdia alguns nígols d'evolució cap a l'interior de Menorca. No hi deixaran precipitacions. El vent bufarà molt fluix i de component sud i la temperatura demà a Menorca serà molt similar a la d'avui. Per tant, entre màximes de 25 a 26 graus. A Mallorca a primeres hores se podran formar, com ha passat avui, alguns
bancs de boira cap a l'interior. Així com vagi avançant la jornada, creixeran una altra vegada els núvols, que cap a la banda del Reguer interior podran ser un poc més espessors i puntualment, però de forma molt localitzada, podran descarregar qualque petita ruixada. A la resta de Mallorca el cel estarà pràcticament destapat i temperatures també no canvien massa respecte a les d'avui. Una altra vegada valors que arribaran màxim als 30 graus cap a l'interior, entorn a 24-25 graus a les àrees de la costa. A Eivissa i a Formentera, demà dissabte, també tranquil·litat amb el cel, que també estarà destapat a primeres hores i continuarà així, només en presència de qualque nivolat. Temperatures de fins a 28 graus, per exemple, demà la màxima de Sant Joan, a Formentera arribarem als 26. La situació marítima serà tranquil·la, en tot cas, a tota la Mediterrània Occidental, el vent bufarà en conjunt de component est molt fluixet, de força 3 com a molt, i una situació de marejol, com a molt qualque sector de Maró, però amb ones que no arribaran al mig metre d'altura cap al sud d'Eivissa i Formentera. I un temps que estarà marcat diumenge, per la tranquil·litat, diumenge podrem gaudir del cel pràcticament destapat arreu de les illes, baixarà un poquet el termòmetre a Menorca, nord de Mallorca, i es mantindrà sense canvis a la resta de l'arxipèlag. Diumenge, per tant, un dia de cel molt clar. I començarem la setmana amb progressiva pujada de la temperatura, amb el cel molt destapat dilluns. Dimarts notarem i molt aquesta pujada del termòmetre. Arribarem a sobrepassar els 30 graus a molts indrets de les illes. Que tingueu bon cap de setmana.